Amics, com esteu? I nosaltres ben fotuts, perquè a l'hora del lector passa a dir-se avui els 3 minuts del lector, que són els minuts que ens queden en antena. Què diu, pare? Què vols dir, ara? Que és una broma, suposo. No, no ho sabíeu. Quan s'acabi aquest gag, s'acaba el programa. Però com? Emili? Taxi. Sí. Algú em pot demanar un taxi, sisplau? Merda! Caca, porqueria, fems, escòria, penta, detritus, sutge, quisca, tifa, llordesa, tova... Calla! Pesat, sin exclamació, que em fas venir gana. Què són aquesta gent? No, los libros no, los libros no! No, los libros no! Com que sé que us agrada la literatura breu i els contes de terror, ja vos he dit això. El finiquito. El finiquito. Això és absolutament insult. Muntarem una intifada. Manolo, prepara los còctels molotov. Terenci, vesteix-te d'home, sisplau. Maruja, Maruja, no vagis tan de solidària, que sé que has telefonat a Nat Ribas i li has demanat un programa. Com et pots imaginar que això faria una cosa així, Emili? Idò, perquè m'ha passat el DVD. Has fet... Ha estat un pilot. Inxala. Mira, Maruja, vegem-lo. Aquí tinc els meus amics preparant els ingredients, el Manolo està tallant la ceba i el Terenci la pastanaga. Tan fina, Terenci. Terenci la pastanaga, tan fina. Bueno, us deixo aquí amb els meus amics preparant la inxalada i jo ara torno. Fina, guapo. Vaig a fer-me el pilot. No fa falta que te quites el casco. Ai, ala, me va. Con Cleopatra, si no el egipcio, Terenci. Jo em pregunto, diguem-ne, per què es fan tants programes de cuina i no se'n fan de lavabo, per exemple? Quin rei, que tu també t'has buscat la vida. Eh? Molt bona nit. Què fa estant? Quin temps farà? I jo què sé. Per què? Perquè m'importa una merda, eh? M'importa una merda el temps que farà a Tàrrega. A Tàrrega, tant si plou com si fa sol, és una merda, eh? Com també es pot aplicar a Cervera, Reus, Figueres, Viella, Balaguer, Mataró, Tortosa i, evidentment, a Barcelona, que és la merda suprema. La previsió per demà, senyor, senyor, és la següent. Ara, a mi em fa molta gràcia el símbol que veiem ara, aquest del núvol i el sol. Per què? Doncs perquè diu que fa sol o no, eh? Vull dir, em fa molta gràcia això. Vull dir, no falla mai, no se fan les muntades. I aquests núvolets de pluja també tenen la seva gràcia, eh? Vull dir, fan ràbia. Per què fan ràbia? Perquè són mentida, eh? Són una altra merda de símbols. Perquè en català sempre s'ha dit que cauen 4 gotes i no 3, eh? Merda de símbols i ja està. Merda. S'ha acabat. Que tinguin molt bona nit. El 324. Ei. Eh! Per què feu? Bandolers! Desgraciat, fills de p***a! I en Pere Gimferrer, l'únic que ha presentat un format realment innovador. Es tracta d'un programa sobre l'ús correcte de l'idioma. Alguna pregunta més? ¡Paco! Se ha matado Paco. Y exclamación. ¿Dónde hay que soplar? Y la intervención. Sí. Pim pam, toma la cajita. Pim pam. Toma la cajita. Sí. Y se suben una persona arriba. ¿Cómo? ¿Y le pasa algo a mi enciclopedia? Se van a ver en un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Es que una exclamación. Si no es aquí, va a ser en Pekín, coma. Y si no, va a ser en Pocón. Tira para adelante, ¿no? O ponemos unas mesas. Si la interrogación. Bé, amics, això ha estat tot. Ja ho tenim tot ben recollit. Ha estat un vertader ple fer aquest programa. Em queda dir que en una televisió o una altra m'agradaria molt continuar parlant-vos de llibres.
Què feia, Walter, dos per aquí de dins? Terenci, quant de temps? Manolo, com et proves?